antiga. La van traslladar al Museu de la Ciutadella de Roses i els arqueòlegs tenen dues hipòtesis. O és un centaure, meitat home, meitat cavall, o és un tritó, el déu de les profunditats marines. De confirmar-se, es tractaria d'una de les principals restes escultòriques recuperades a Catalunya en els darrers 20 anys. De l'amor a l'odi, l'autodestrucció de Medea. Jàson, capitanejant la nau Argo, arriba a la Còlquida, a la recerca del velló d'or, que li exigia Pèlies per recuperar el tron usurpat de Iolcos. Se n'hagués anat sense, si no hagués despertat la passió dins el cor de Medea, la filla del rei Aetes. La de la Còlquida no aconseguia vèncer amb la raó el seu deliri. Dins seu no parava de pensar. Em sembla que això és el que la gent en diu amor. Per què temo per la vida de Jàson, que acabo de veure per primer cop? Què em provoca aquest neguit? Foragita, desgraciada, que foc que consumeix el teu cor de donzella. Penso una cosa, en desitjo una altra. Què em passa? Veig el bon camí i me n'adona, però vaig pel dolent. Per què? Què té aquest estranger que em fa perdre el seny? Per què desitjo casar-me amb ell? Com si homes d'aquesta terra no pogués trobar la filla d'un rei. Que n'és de vell. M'ha ferit, sens dubte, el cor. Aquestes dones, les invites a una bacanal i no s'hi cap. Venen totes volant i apa, a tocar el timbal. Per això d'ara, en canvi, res, ni una s'hi presenta. Ah, calla, calla, que aquí arriba la veïna. Bon dia, Calonica. Bon dia, Lisístrata. Ui, què tens, que et veig amoïnada? Filla, no facis aquesta cara. Ai, creu-me, no t'afavoreix. És que, noia, se m'encén la sang. Fem pena, les dones. Per començar, els homes ens tenen per unes poca vergonyes. Com que jo? Ve en este lugar. Los reyes de Egipto que sucedieron a Alejandro consideraban los avances de la ciencia, la literatura y la medicina como los tesoros del imperio. Durante siglos apoyaron generosamente la investigación y la erudición. Pero el tesoro de la biblioteca, consagrada al dios Serapis y construida en la ciudad de Alejandría, era su colección de libros. Los organizadores de la biblioteca buscaron libros de todas las culturas y lenguas del mundo. Aunque es difícil hacer un cálculo exacto, parece ser que la biblioteca llegó a tener en su momento de mayor esplendor cerca de 1 millón de pergaminos. Vet aquí que un dia, el vent del nord, Bòreas i Helios disputaven sobre la seva força. Van convenir que s'enduria la palma qui, d'ells dos, despullés un caminant. Bòreas va començar i va bufar amb força, però com que el vianant s'agafava fort el vestit, el va atacar amb més violència. Aleshores, encara més turmentat pel fred, es va posar més roba a sobre i Bòreas, defallint, el va cedir a Helios.